forth along this road. All these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that we hide. Yeah, we walk as if we're told, not a single head held high, to the ones we've come to know, to the ones we'll lose in time. You give me yours, I give you mine. You never wanted, you never wanted. I gave you yours, now give me mine. I never wanted it all. Benvinguts a El racó del lector, un podcast sobre lectura. Estem retransmitint en YouTube i Facebook i animem als nostres oients a que deixeu els vostres comentaris fent una recomanació lectora. Quin llibre us agrada, quin llibre esteu llegint. Ens trobem a la biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària Heretats de l'Alcúdia i avui ens acompanyen Mireia Martínez, Hola. Neus Gómez i Vera Boix. Hola. Benvingudes a les tres, com esteu? Bé. Les tres són alumnes de la classe de tercer A. Mireia, com estàs? Jo molt bé. Molt bé, d'acord. Neus, com estàs? Molt bé. I Vera, com estàs? Molt bé. Havíeu estat alguna vegada en un programa de ràdio o de tele? No. No, però que jo recorde no. Que tu recordes? No. Molt bé, doncs benvingudes al racó del lector i els nostres oients ja saben que les nostres tres convidades han vingut a recomanar-nos uns llibres que han llegit. En primer lloc, volia fer-vos una pregunta. Us agrada llegir? Sí. Bueno, a mí me aburrís un poquet, pero ni a antes que m'agrada. Yo lleig, pues, cuando mi germana está, yo qué sé, jugando a la Play y yo me aburrí, no sé qué fer, me sigue llegir. I tu, Neus? Jo també llegir. També, molt bé. Vera, t'avorrís un poc? Sí, Per què? Per què t'avorrís? perquè s'està tot en silenci. A veure, està divertit perquè t'està contant una història. Però a mi m'agrada més quan me conten una història pues, más o menos en les pel·lis o algo així, no? Perquè si l'estàs llegint tu està molt bé, però a mi m'avorreix un poquet perquè s'està tot en silenci. Entonces, Bueno, se necessita tranquil·litat per a llegir bé i poder gaudir de la lectura. Molt bé. A veure, heu vingut a recomanar-nos uns llibres. Mireia, quin és el llibre que has llegit? Viaje en el tiempo de Jerónimo Stilton. Qui és l'autor o autora? Jerónimo Stilton. Jerónimo Stilton. Molt bé, ja en un altre programa es comentaren que Jerónimo Stilton és l'escriptor i protagonista del llibre. Val? Jerónimo Stilton és un personatge que apareix en totes les històries perquè li passen a ell aquestes coses, Sí. però realment és l'escriptor del llibre? Yo creo que no. Pero yo no sé. Val? N'hi ha una persona que ha sigut qui ha escrit el llibre i fa com a que Jerónimo Stilton és l'escriptor, val? Però n'hi ha una persona que és l'escriptora. Crec que és una xica. Molt bé. I conta'ns un poquet, Mireia, de què va la història de Viaje en el Tiempo? La història va... Primer comença que ell està dormint i de repente el mòbil comença a sonar-li, que és un missatge que li diu que té que anar a un puesto i quan t'aplega ahí va trobant-se cartes que les té que veure en esta lupa i li van dient puestos on té que anar. I al final, quan aplega tots els puestos que ell ha anat era per fer-se fotos, però després va anant viatjant i va vivint diferents coses.
interessant, molt bé. Neus, quin llibre has vingut així a recomanar-nos? El monstre de l'armari. I saps qui és l'autor, l'autora del llibre? Sí. Antoine Doble i Bruno Salamone. Molt bé. I contes, Neus, de què va la història? Va d'un xiquet que tenia molta por i ell creuia que els monstres existien i que dins del seu armari vivia un monstre era de l'armari. I el xiquet s'assusta? Sí. Bueno, molt bé. Ara us contaràs després alguna coseta més. I Vera, quin és el llibre que ens recomanes? Las hadas no sabrán de la generosidad. Ah, molt bé. I qui és l'autor o autora del llibre? Aleix Cabrera. I de què va? De què va aquesta Pues història? va d'una hada que té un arbre perquè viuen en el bosc i viu en l'arbre. Que l'arbre és un pomer i no deixa que els animals i les hades s'arrimin a l'arbre perquè ella, quan arriba l'estiu, vol fer menjar en pomes, coca i moltes coses en poma i les amigues hades volen estar en ella, però com ella no vol, les tira fora. Entonces un día ella estaba muy feliz, pero estaba en el columpio y se dona cuenta que estava molt soles i que estava molt avorrida. Entonces, els deixa tornar a vindre a l'arbre, anar a l'arbre i feren coca i tot el que volia. I tots van ser feliços i fin. En fi, ens has contat tota la història? No No. fa falta llegir el llibre o sí? No, així. Sí. El llibre sí que cal llegir-lo. Molt Jo bé, us he fet un resum. molt bé, moltes gràcies. Molt bé, doncs, abans de continuar parlant del llibre, anem a fer una xicoteta pausa i de seguida tornem amb les nostres convidades. Their voice is so sweet, like a soft breath of wind. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A nosaltres ens agrada llegir. El racó del lector, un podcast sobre lectura. Estem una altra vegada així a la Biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària Heretats de l'Alcúdia amb Mireia Martínez, Neus Gómez i Vera Boix, que han vingut a recomanar-nos uns llibres que han llegit.
Mireia, el teu llibre és Viaje en el Tiempo 8 de Jerónimo Stilton. Sí. Quins són els personatges principals de la història? Els principals són Jerónimo Stilton, Thea Stilton i Trampita. I uns altres que apareixen és Benjamin Stilton, Lotario Piff, Bernice Piff i Mama Gina. Qui és Trampita? Trampita és el cosí de Jerónimo Stilton. Molt bé. I de tots aquests... Bueno, com són els personatges? Com són? Com se comporten? Són bons? Són dolents? Són bons. I Trampita fa molta risa. Sempre està caient-se o fent coses que donen molta risa. Conta'ns alguna de les aventures que li passen A Trampita, a Trampita o a tots, o als principals. pues, quan viatgen en el temps, després d'haver fet lo de les fotos, van a Egipte i allí pues, fiquen a Jerónimo Stilton a treballar. I Trampita i tots els altres se'n tenen que anar. Té que fer un nas, Jerónimo Stilton, el té que fer superbé. I els altres se'n van fins que ell faci i se queda per la nit i n'hi ha un altre que l'ajuda a Jerónimo Stilton i ho aconsegueixen i això. I es posa a treballar on? En les piràmides? O en alguna figura? No, tenia que fer una figura i té que fer un nas molt ben fet. Bueno, ara parlarem una altra vegada dels personatges. Neus, en el teu llibre, com es deia el llibre? El monstre de l'armari. El monstre de l'armari. Quins són els personatges principals que apareixen? Espera que ho busque. El xiquet, el monstre, l'os panda i ja està. Com es diu el xiquet? Pues no té nom, però jo li he ficat uno. Quin? Pepito. Pepito. Molt bé. Molt bé. Que ens podries... N'hi ha algun altre personatge? Sí, la mare. La mare. I ens podries contar alguna de les cosetes que li passen a Pepito? Pues que com ell perd moltes coses, un dia se n'anava al col·le i no trobava l'altra parella del calcetí. I l'havia perdut ell, però ell dia que el monstre se l'havia minxat. I tu, Vera, el teu llibre, Las hadas nos hablan, és La generositat? Molt bé. Quins són els personatges que apareixen, els principals? Pues els principals, la Daigolina i pues després ella és la que primer ix, però és que després es comencen a eixir animals i després ja es comencen a eixir pues, les amigues, ¿sabes? Recordes el nom d'alguna de les amigues? És que no ho fica, crec que no ho fica. Molt bé, no passa res. Molt bé, doncs conta'ns alguna coseta que t'hagi agradat del llibre, alguna història. Pues no sé, perquè és que no n'hi ha molt, entonces com no és ni com el de Mireia ni com el de Neus, pues no sé, però que me hagi agradat, pues no sé, els dibuixos, el final. Tu, quan llegeixes, no està tota la pàgina, sinó n'hi ha un trosset, entonces no n'hi ha molt que dir perquè és molt finet i pues... Molt bé, perfecte. Mireia, de tots els personatges que apareixen en la història, quin és el que més t'ha agradat? Thea. Per què? No sé, perquè... És divertida... Sí, és divertida, fa moltes coses xules, però per això, realment és per això. I Thea és la germana, pot ser? Sí, La germana de Jerónimo.
I també n'hi ha llibres que no són de Jerónimo Stilton, però són de Tea, Tea Stilton. i que són en valencià. Molt bé. Molt bé. I... Neus, quin és el personatge que més t'ha agradat? Pues el monstre. Per què? Pues perquè és divertit, fa travessures, li agrada la banyera com si fos una piscina i se tira de cap i ja està. Molt bé. I a tu, Vera, quin és el personatge que més t'ha agradat? Pues una de les amigues de Golina, perquè està molt xula, perquè n'hi ha moltes amigues, però n'hi ha una que ix en 2 pàgines, que és la Beta, té una coleta així com un pirri en una estrella ahí i va tota de blava, que me suposo que és de la nit. Entonces, com a mi m'agrada molt el blau, pues m'agrada això. I n'hi ha una altra que se pareix a una fresa, però m'agrada més la blava. Una coseta. Mireu, normalment dels llibres, o dels llibres sempre aprenem algo, ens ensenyen alguna cosa. Val? De què heu après vosaltres amb els vostres llibres? Per exemple, tu, Vera, què has après del teu Pues llibre? de lo que diu així, principalment, diu, pues, tu ja saps principalment de lo que has après, pues, has après la generositat. A ser una persona generosa. Sí, pues significa cosas. Si, per exemple, Neus i Mireia estan jugant i no me deixen jugar, pues al final se donarien compte que necessitem més persones per jugar. I que si teniu teniu, per exemple, no sé, alguna coseta i els altres no tenen, o necessiten ajuda, o necessiten una llapissera, necessiten qualsevol cosa en classe, Tens que doncs ajudar-los. podem compartir, val? Encara que ja sabem que ara mateix No se pot. és un poc complicat, però quan se puga, doncs, compartim les coses que tenim. Val? Molt bé. Neus, què has après? Has après alguna coseta del teu llibre? Pues a no tindre por perquè el xiquet tenia molta por. I has après que no s'ha de tindre por, val? No n'hi ha monstres. Almenys dins de l'armari. Val? Molt bé. I tu, Mireia, què t'ha ensenyat el llibre? A mi m'ha ensenyat a no ser pesat, a no molestar. Pues perquè si està dormint i li comença a sonar el mòbil, jo penso que en aquest moment no seria hora de que anara justament per la nit a fer-se fotos, no és precís. Molt bé, no hem de ser pesats, però ni en classe amb els mestres. Abans m'heu comentat que us agrada llegir. Normalment, en quin moment del dia agafeu un llibre i esteu llegint? Pues Vera, jo és que quasi mai llegís, però quan llegís, que més o menys, o n'hi ha voltes que per la nit antes de dormir, quan m'apeteix, perquè n'hi ha dies que tinc son o veig en pel·lis o algo i pues no m'apeteix, però quan m'apeteix per la nit o només dinar o per el matí. i tu, Neus? Pues a mi per la nit. Per la nit abans de dormir? Sí. Molt bé. I Mireia, a tu quan t'agrada llegir? A veure, per el matí, però no matí, saps? Allà a les 10. I per la vespre. És que jo, més que no m'apeteix en aquest moment llegir, m'agarro un llibre i llisc igual. No és igual que no m'apeteix llisc igual. Molt bé, molt bé. I digueu-me, us agrada la història que heu llegit? Mireia, t'ha agradat a tu el llibre de Viaje en el Tiempo 8 de Jerónimo Stilton? Sí, perquè és molt divertit i perquè
diu diferents històries i això. I a tu, Neus, t'ha agradat el llibre del monstre en l'armari? Sí. Sí? Molt bé, perfecte. I Vera, les hades no s'hablan. T'ha agradat el llibre? Sí. Tinc més en casa, però he portat este. Molt bé. Has llegit més llibres de... Sí, es que se veu que el que ha fet este conte té com més llibres aixina de les mateixes hades i tot, però no el mateix llibre, però diferents, però se veu que l'ha fet el mateix i és del mateix, pues... Escriptor. del mateix escriptor. Té una col·lecció, mireu, Sí. per el que estic mirant des d'ací posa col·lecció, las hadas nos hablan, i parla d'un llibre que és La generositat, que és este que has portat, un altre que és l'amistat, un altre la gratitud i un altre la autoestima. Hi ha una col·lecció de llibres d'este autor. De Àlex Cabrera. Mireia, bueno, una pregunta per a les tres. Comença amb Mireia. Mireia, tens algun altre llibre per a llegir o que estigues llegint? A veure, jo tinc un altre llibre, però que és el 7, este és el 8. I jo m'estava, de moment encara no he començat a llegir un altre llibre, perquè ese té moltes històries, entonces no he començat a llegir encara un altre llibre. I tu, Neus, tens algun altre llibre per a llegir? Sí. Quin és? Pues és que me'l regala el Pare Noel i té el meu nom i va sobre mi. Sobre tu? Que guai! Un llibre sobre Neus. Que guai. Que guai! Molt bé. Jo vull que... Pues ja, un altre dia ja te preguntaré sobre aquest llibre. Jo vull que... Molt bé. I te'l porta el Pare Noel? Sí. Que guai, molt bé, molt interessant. I tu, Vera, tens algun altre llibre que estiguis llegint o que vaig llegint? Sí. Estic llegint, bueno, és que no sé per quina pàgina vaig, perquè me vaig ficar no me vaig ficar un marcapàgines, sinó me vaig ficar un collar. Entonces se veu que me se n'ha anat i no sé per quina pàgina vaig. I de moment és que és supergran, perquè és el de Harry Potter 1. Harry Potter i la pedra filosofal. Sí. Entonces m'estic llegint dixe, però bueno, de moment no me l'estic llegint perquè encara tinc que trobar per la pàgina que anava. Molt bé, molt bé. I en classe esteu llegint algun llibre? No. Sí, Dràcula. Bueno, sí. Sí, però elles i quasi tota la classe estan llegint Dràcula. Alexa i jo tenim un altre diferent, perquè el de Dràcula, pues no sé, té algunes... No me fa por, però és que té algunes fotos que no... Fica que és per 8 anys, però és que té algunes fotos que no m'agraden. Que fan por? No, a veure, por no fan, però que... No t'agrada. I quin llibre és el que està llegint tu i Alexa? Pues Alexa té una diferent, però jo crec que és 5 setmanes amb globus. Sí, jo crec que també. De Julio Verne. Sí. Que ell se l'estava llegint el tercer B, que és l'altra classe. Clar, sí, de veres. 5 setmanes amb globus l'estava llegint ell, i jo crec que com nosaltres acabem el llibre de Dràcula llegirem Mist. Molt bé. 5 setmanes en globus és una història que està molt bé. Julio Verne ja ho comenté en un altre programa d'ací del racó del lector. Julio Verne és un escriptor que els seus llibres són d'aventures, 5 setmanes en globus, la volta a la Terra en 80 dies i molts més. Molt bé, doncs mireu, ara el que anem a fer és que vosaltres mateixa aneu a recomanar als nostres oients, aneu a recomanar els vostres llibres, ¿vale? Aneu a mirar a càmera i aneu a dir-los per què haurien de llegir el llibre que vosaltres heu llegit, ¿vale? Mireia, vols començar tu? Vale. Jo este llibre el recomano perquè és molt misteriós i perquè tu quan llegeixes te pots imaginar la història de diferent manera. Entonces és molt misteriós
te passes molt bé llegint-lo i, a més, hi ha uns missatges que no es veuen i per a veure-los és esta lupa que és especial, que la fiques per damunt i se veuen les lletres. I tu, Neus, recomana el llibre? Pues jo no els obligue, però jo recomano el llibre perquè està molt xulo. Molt bé, ja està, no fa falta dir res més. Està molt xulo, segur que els agradarà. I per què està xulo? Pues perquè fa bromes, diu que per la nit el monstre li tira formatge dins de la boca i ja. Molt bé, segur que els agradarà als nostres oients. Vera, recomanes el llibre de la Sala Consola? Jo, pues igual, no ho obligo, però jo sí que me'l compraria perquè és molt bonic, perquè és també molt divertit i pues, ensenya la generositat que tens que tindre en la gent i perquè tu, també el que ha dit Mireia, tu també t'ho pots imaginar d'una altra forma i tu, mentre estàs llegint, pues, pots imaginar-te que estàs dins del conte. Entonces, jo sí que el recomano. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a les tres. Mireia Martínez, Neus Gómez i Vera Boix. Moltes gràcies a les tres per haver vingut. Ho heu passat bé? Sí. Sí? Així que ha sigut millor vindre així o anar a classe? Bueno, vindrà així. Clar que sí. Molt bé, moltes gràcies a les tres per haver participat en el racó del lector. Esperem que vagi tot molt bé. I als nostres oients, moltes gràcies per escoltar-nos. Podeu deixar els vostres comentaris fent-nos una recomanació lectora, val? Qualsevol llibre o qualsevol poema, assaig, el que més us agrada, podeu deixar-ho en els comentaris i animem als nostres oients també a que les recomanacions que fan tant així els nostres convidats com la gent que deixeu comentaris, doncs podeu agafar-les i anar llegint. Sí. Moltes gràcies i fins a un altre programa. Adeu! Adeu! Adeu.